El vi per mi és, Vida. en un vi busco, Sobretot compartir-lo, gaudir-lo i tastar-lo amb les persones més estimades, a vegades, però també amb persones que només vulguin fer això, que és compartir-lo i tastar-lo. el millor maridatge. El millor maridatge és aquell vi que sense combinar aparentment amb res fa que tinguis una estona, una vetllada, una tarda, un migdia espectacular, excepcional, amb aquell vi i amb aquella estona. Un moment pel tas de vi. Un moment per tastar un vi. Jo t'hauria de dir que després d'haver esmorzat, tranquil·lament, tastar-lo, però jo penso que el millor moment per tastar vi en modo amateur, no tant en modo professional, és quan ha acabat el dia, quan estàs a casa o quan estàs en un restaurant, en un bar, poder tastar alguns vins amb la calma i la tranquil·litat de saber que ja ho tens tot fet per poder només anar a descansar després. Una vinya, un paisatge. Una vinya complicada, perquè hi ha diferents vinyes del nostre país que són espectaculars, hi ha diferents zones del nostre país que tenen grans vinyes, però una vinya que tinc molt present, molt sovint al cap, és una vinya d'alta muntanya, a uns 2.000 metres d'altitud, molt a prop de Sort, on no només hi ha vinyes, sinó que també hi ha pau. Un consell per qui tasta per primer cop un vi. Que escolti, que no tingui cap mena de prejudici, i no només això, sinó que es deixi guiar per la persona que li està donant a tastar aquell vi i que és la persona que en definitiva té que escoltar. Els joves tornaran a consumir vi, sí. Els joves tornaran a consumir vi, sí, segur, perquè cada vegada més aquesta pràctica o la cultura del vi en general és una cultura que està més a l'ordre del dia i cada vegada hi ha més gent jove que està al voltant o que vol aprendre o que vol conèixer diferents tipus de vins.